de llicències no se pot entendre prorrogada. A la vista d'això, no, a la vista que tant pròrroga no es pot aportar en els casos en els que hagi finalitzat el període de suspensió derivat de l'aprovació inicial. Ja, jo volia que la manera d'urbanisme m'expliqués en quina situació se troba ara la norma subsidiària, quines són d'aplicació, les antigues o les noves, que passen de suspensió de llicència i en quina situació urbanística no ens trobem. Bé, aquest normatiu sigui amb segurs i potència més restrictiva. També vam aprovar la modificació puntual que ja entra en vigor i que passa per un salt de dues. Hi havia dos normes subsidiaris que van anar a ser bàsicament el que van aprovar la modificació puntual. Estem pendent de convocar-la ja per la disposició i el manegiu de la part de segons ells perquè tocava independentment. I aquest expedient que no dius que, és que era una part que ho deneguem, perquè ja no, no era això. Perquè ja no estaré en flas. Creus que el que vaig aquí és que estimau els reculls de proposició que va posar la persona afectada perquè en el seu dia se va denegar la llicència d'obres i a data d'avui, vista que la suspensió de llicències ja no és efectiva, que està
expressat que és on està seguit el secretari estatal del Montserrat, i porta còpies. I d'aquestes reunions que comencem són posteriors a la plenària de juliol que va. Sí, sí. Se va aprovar i se va... no s'ho pagarà. Fins que no estigui, el dia assistencial no es pagarà, fins que no estigui tot el conveni col·lectiu signat. Voldria saber que si aquest event, aquest curs, tindrà obligada ambiental i, si no és cas, com faríeu la selecció? Sí, ens hem donat 10 persones. Ara, sé que hi ha un sistema social, no, però un educador ambiental, i de gent que està llegint això. I no m'ho deixava, però tenim que pensar que si ets soy... No m'ho deixava, però que si ets soy, que m'ho enviï aquestes 10 persones. Que la selecció m'ho enviï aquestes 10 persones directament del soy. Sé que hi ha un 20% que va de potestat per triar-les. I salut de... A lo millor el que farem és que sigui ets soy amb uns dos perfils de cada persona que m'ho enviï aquestes persones. Per tant, les 10 persones les triarà el SOIP i les mos enviarà el SOIP. Aquí no se faran entrevistes, tot ho triarà el SOIP i mos enviarà el 10. Ja està. No, n'hi haurà dues que podem triar nosaltres i això ho farà amb tots els estats. I com les triareu? Tenen perfils i per necessitats, de famílies que siguin necessitades, de persones que poden que siguin necessitades, i a bord de seguir. El pot de l'exclusió social i pugui tenir aquesta lloc. Se m'ho ha dit el soy, que ara no recordo que se m'ho ha filmat, és que no seria, o no seria encara que no serien les mateixes persones que van venir l'any passat, sinó que tindria donat l'oportunitat a altres persones. No se m'ha escrit res ni encara se m'ha confirmat, però estic a punt de tot això. I els criteris aquests, de per triar aquestes dues persones, es posaran serveis socials, els polítics, una mescla, com? Jo crec que jo escoltaré serveis socials, jo vaig reunir en cercle social, en l'assistent social, i vaig comentar que això, si tens qualque persona, qualque família que necessiti, que no vulgui pagar aquestes coses, o pas dificultats econòmiques o tal, pel posador, si compleix els requisits que nosaltres demanem. Però qui posarà aquests requisits? Sí, l'assistent social. Nosaltres tenim uns requisits de personal que hi fa feina de jardineria, requisits que posen quan fem les projectes. Qui posa aquests requisits? Qui posa requisits? Sí, te fas tu, te fas una mica de medi ambient, te fas una mica de social. L'assistència social, tot i que han dit, és que m'ho fan manejar la policia. Ja, nosaltres volem uns requisits per fer feina d'aquest tipus. Ok? Amb aquest projecte demanem que els requisits han de posar. Per fer feina mediambiental demanem, ok? Estar jardiners, ok? Fer feina de desnossament de muntanyes, ok? No demanem pica per res. Demanem gent que tingui aquestes característiques i amb aquestes característiques també quan demanem aquestes dues persones, quan no volen dues, l'administratiu a fer tasques de... A la millor ho sap fer, però... Entenc.